Aquest contenidor intel·ligent que s'obre amb una identificació personal és un dels elements que es poden trobar a la Fira de l'Ascensió. Avui al matí s'ha fet la inauguració oficial amb la presència de les autoritats. La fira afronta el segon any amb un canvi de model, més orientat cap a la transició verda i l'economia verda i circular. I això es nota en els diversos espais de la fira, pels quals han anat passant les autoritats per saludar-ne els responsables. Un gir de model que ens consolida com a espai de referència per la divulgació i la promoció dels valors sostenibles. Des del compromís de la ciutat amb un territori més verd, més responsable, més saludable, més just i més equitatiu. Tot i això, la fira manté l'essència de les 70 edicions anteriors. Recordem que la fira també és essència de la nostra ciutat, ciutat de mercat, mercat gairebé mil·lenari, en el que l'intercanvi de productes i l'intercanvi d'experiències i coneixement és l'essència. És la nostra essència i el nostre ADN de passat, però també és l'essència per construir un futur millor per la ciutat, pel nostre entorn i sobretot també tots plegats pel planeta. L'essència es manté, però en les intervencions a les autoritats s'ha mantingut una idea, la importància d'una transició cap a un nou model, també de la forma de consumir. Ens calen, doncs, això, fer una revisió de tots els hàbits de consum dels nostres ciutadans i, per tant, des de les administracions hem d'anar incentivant que es produeixin aquests hàbits, que cada vegada hem de tenir un consum més responsable i molt més de proximitat per produir o per aconseguir, doncs, també els objectius de descarbonització del planeta. Les eleccions municipals han marcat també la inauguració. Diversos dels candidats i candidates dels comicis a Granollers, a més d'altres membres de les llistes participants, han estat presents també al tret de sortida de la fira.